Avui som a un món canviant, ple de reptes, on el teu client ho vol tot, ho vol fàcil i ho vol ara. Però tot el que sembla aparentment simple requereix de precisió, connectivitat i innovació. Aquí és on Fedefarma, la teva cooperativa, entra en joc. El nostre objectiu és clar, innovant la logística per ser el teu millor suport, proporcionar-te la millor solució per als reptes presents i futurs. Estàs preparat per conèixer el futur de la distribució farmacèutica? Això és el que Fedefarma pot fer per tu. Els inventaris creixen cada dia en número de referències perquè la demanda dels teus clients canvia. Ens enfrontem a nous reptes i és per això que els nostres models de negoci estan en un estat de canvi continu. A Fedefarma invertim en sistemes que ens permetin créixer al ritme de les necessitats i exigències de les vostres farmàcies, transformant el volum en el màxim espai útil gràcies a l'emmagatzematge robotitzat amb vàries profunditats. Els nostres més de 200 robots llançadera emmagatzemen i produeixen de forma totalment automatitzada la major part de les comandes que arriben cada dia, garantint el màxim rendiment i disponibilitat per completar la teva comanda amb la mínima manipulació. Sistemes d'alta velocitat aconsegueixen la millor productivitat del picking, apropant el producte a l'operari al temps que es minimitzen les incidències gràcies a la tecnologia Pick to Light. Tot es posa en funcionament per entregar-te, en temps rècord, el que el teu client necessita. Estem connectats en temps real a la teva farmàcia mitjançant un sol clic. Integrem reposició, encàrrecs o comandes online en el nostre sistema per facilitar-te la feina. Una tecnologia pionera a nivell europeu que ens posiciona com referent en el mercat de la distribució farmacèutica. I què hi ha del demà? La informació sobre la traçabilitat i disponibilitat dels productes farmacèutics en temps real és clau. Laboratoris i farmàcies necessiten cada cop més una major integració en tota la cadena de subministrament. La cerca constant d'una logística que eviti redundàncies fa imprescindible integrar els estocs dels laboratoris al nostre magatzem per donar resposta a la demanda del vostre client de forma ràpida i eficient. Les necessitats presents i futures de la logística requereixen preparar comandes personalitzades en qualsevol mida i format. Hem creat una estructura operativa òptima de magatzems per oferir-vos el millor servei des de la proximitat, amb localitzacions a cada província. Però a Fedefarma no construïm magatzems, sinó que connectem centres de distribució mitjançant una única xarxa intel·ligent, facilitant la integració de l'estoc de tots els centres com si fos un únic magatzem. Estem creant un model de distribució únic a nivell nacional amb el major nombre de referències i disponibilitat de producte al mercat. Fem que tots els centres siguin una extensió de les vostres farmàcies per millorar-ne el servei i augmentar-ne la rendibilitat. Treballem per crear un futur en què innovar i cooperar sigui la clau per continuar creixent junts, per continuar fent farmàcia.